Les muntanyes dels Pirineus i la plana de la comarca, amb el mar que nega la costa, formen el paisatge ple de contrastos de l'Alt Empordà, una comarca tocada per la tramuntana. Les empremtes dels grecs i dels romans configuren el passat d'una comarca plena d'història. És una terra d'aigua, de muntanyes, de pobles, d'aromes i de sensacions. A l'Alt Empordà s'hi estén una plana al·luvial formada per la Muga i el Fluvià, que travessen les terres fins a arribar al mar, al Golf de Roses. L'agricultura de la comarca es basa en el conreu de la vinya i s'hi elaboren vins de gran qualitat, inscrits dins la denominació d'origen Empordà Costa Brava. També hem d'esmentar les activitats pesqueres, que generació rere generació han anat exercint les famílies dels pobles, com la subhasta de peix tradicional. A part de la riquesa paisatgística de la comarca, també n'hem de destacar la riquesa gastronòmica, perquè és una de les estrelles de la cuina mediterrània, amb plats com els musclos de roca o l'arròs caldós. A la dreta del Llobregat d'Empordà hi ha la vila de la Jonquera, que té establiments turístics molt importants. Els dos passos tradicionals per creuar els Pirineus l'han convertit en el típic poble camí. Si agafem la carretera, arribem fins al paratge natural d'interès natural de l'Albera, un indret captivador de 4.000 hectàrees situat sobre la serra de l'Albera, el tram més oriental dels Pirineus. El centre d'informació del paratge natural d'interès natural de l'Albera és a Espolla. Els boscos de faig, alzines i roures cobreixen aquest paratge d'interès natural que és perfecte per fer-hi excursions. Entre la fauna que hi trobem, n'hem de destacar les últimes colònies de tortuga mediterrània de la península Ibèrica. Encara dins del perímetre del paratge de l'Albera, ens endinsem a la vall de Sant Quirze, que forma part del terme de Rabós. Al cor de la vall, solitari, hi ha el monestir benedictí de Sant Quirze de Colera. És un important conjunt històric, del qual en destaquem l'església, que està formada per 3 naus i 3 absis, i que té una decoració llombarda. Al costat de l'església hi trobem les restes del claustre i d'altres dependències construïdes en èpoques diferents. A la serra de l'Albera hi trobem el castell de Requesens. Al segle XI, Gausfred II de Rosselló el va construir i al segle XIX el va reformar Tomàs de Rocabertí, vescomte de Peralada. El poble de la Vajol limita amb la comarca del Vallespí i s'estén pels últims contraforts de la serra de l'Albera. En el nucli del poble es va erigir un monument en honor a Lluís Companys. Seguint un camí envoltat de prats, ens endinsem al terme municipal de Sant Llorenç de la Muga, que és un indret perfecte per fer-hi excursions i senderisme.
Si caminem per la vila, hi podrem veure les restes del conjunt fortificat medieval. De l'antic recinte fortificat se'n conserven les torres i els portals de baix, de la Muga i de dalt, sense oblidar l'església parroquial. El nucli manté el traçat medieval, però les cases són dels segles XVII i XVIII, èpoques que coincideixen amb un temps de prosperitat. Al cor de la vila hi ha la plaça Major. A dins del terme municipal, enmig d'un paratge format per boscos frondosos de roures, alzines i pins, hi neix el pantà de Boadella, el brollador de la comarca. El poble d'Albanyà se situa a l'extrem occidental de la comarca, limitant amb el Vallespí i la Garrotxa. El santuari de la Mare de Déu del Mont, d'estil romànic, es troba a més de 1.000 metres d'altura i domina les terres de l'Empordà i la Garrotxa. Les vistes que es contemplen des d'aquesta situació privilegiada van inspirar el poeta Jacint Verdaguer a escriure el poema Canigó. La vila de l'Escala se situa al sud del Golf de Roses i el litoral empordanès. La història d'aquesta vila està lligada al mar i a una tradició pesquera arrelada en moltes famílies de la població. Entre els productes distintius de la comarca, l'Escala és molt coneguda per la qualitat del peix blau, sobretot per la de les famoses anxoves, que es preparen artesanalment i es comercialitzen envasades amb oli d'oliva i sal, o bé per la de la varietat de seitó amb vinagre. Sortint del nucli de la vila, arribem fins a les ruïnes greco-romanes d'Empúries, les més importants del país. Si ens endinsem en les ruïnes de l'antiga Empòrion, passejarem per la història d'aquells homes procedents de Focea, que van arribar a la península Ibèrica per buscar-hi nous centres de relacions comercials. Els romans hi van arribar cap a l'any 218 abans de Crist, amb la intenció de tallar les línies d'aprovisionament dels cartaginesos, i hi van instal·lar un campament militar, que es va convertir en la ciutat romana. Si hi fem un tomb, en podrem admirar les vivendes, tant romanes com gregues, els mercats i les botigues. L'antiga Empòrion és una miranda privilegiada sobre el Mediterrani. A dins del terme municipal de l'Escala hi trobem diverses masies fortificades amb torres de defensa, com el Mas Torreportes. O també el Mas Feliu, que trobem més enllà. La vila de Roses presideix el Golf de Roses.